Ara, Maria. Bona vesprada a tots i totes. Pareixia que no arribaria el dia i gràcies a la meva família per fi estic complint el somni que duia esperant fa molt de temps, ser fallera major infantil. Gràcies als meus pares que des de xicoteta me van apuntar a aquesta falla i vaig anar descobrint que ser fallera era una de les coses que més m'agradava. A poc tenia més il·lusió de poder representar-vos algun dia. Aquest dia ja ha arribat. Aquestes falles 2020 seran especials per a mi. Estic molt contenta de poder compartir-les amb Juli, la meva fallera major, Eva, la nostra presidenta, i Victòria, la meva presidenta infantil. I amb tots vosaltres. Espero representar aquesta falla també com se'l mereix. Visca la falla vinguda!